També a nosaltres el que ens agradaria, i a partir de l'altre dia que l'Assemblea Nacional de Catalana va presentar el seu full de ruta, és que partits independentistes i les entitats independentistes dels aprenentatges de l'1 d'octubre comencéssim a treballar un treball conjunt per aprofitar aquest temps, que ara no hi ha majoria absoluta al Parlament de Catalunya, però per tornar-nos a muscular, per tornar-nos a posar a punt. O sigui, tornar-se a muscular per bastir una alternativa al govern d'Illa? No, per tornar-se a muscular per avançar decididament cap a la independència de Catalunya. Però per això necessiten les institucions. Entre moltes altres coses necessites majoria al Parlament de Catalunya. Però tu pots dir, començarem a treballar a partir que tinguem la majoria al Parlament de Catalunya, i jo soc més partidari de començar a treballar molt més abans, perquè quan tinguem la majoria al Parlament de Catalunya, feina feta no té destorb, i prenguem grans decisions polítiques que no s'hagin d'esperar més temps.